Bé, ara que hem vingut aquí a la plaça de les verdures i hem passat per davant fruites i verdures que hi ha valls, hem recordat un parell de qüestions sobre les fruites, les flors, etc. Una de les supersticions populars és que si apuntes molt una flor, la flor se mostia. I si entrem, podem dir un parell de coses més. Veiem aquest raïm, un parell de xont de raïm, se diu un cingló de raïm. Abans deien menjar raïm, deien passar el rosari. Què fas? Estic passant el rosari. És una metàfora de menjar raïm. Aquí podem veure taronges. Abans, si una persona pensava que li havien donat mal bocí o l'havien embruixada, què feia si sospitava això? Agafava un parell de germull de taronges i els posava dins la seva. Si una de les taronges se podria molt aviat, volia dir que l'havien encisat o li havien donat mal bocí. Després veiem el meló. Agafar una teada de meló i fer-li talls per menjar se diu popularment fer dents d'ase. També podeu veure aquestes patates. Quan tenien mal de cap, se posaven pell de patata pel front. Era un dels remeis més populars que hi havia. Veiem les llimones. Les llimones, una expressió popular, recordàvem, és anar enllimonat. Anar enllimonat vol dir anar molt mudat. Allà tenim aquelles sobrassades. Aquestes sobrassades d'aquí ens recorden que abans les matances mai s'havien de fer en divendres, perquè el porquín tornava dolent. Les pomes, l'expressió popular, és una dona molt poma, la poma, bé, no l'explicarem, ja ho sabem, etc. Aquí podem veure cebes, l'expressió popular és a ser de la ceba, que vol dir a ser catalanista. Aquestes auberginis, que tenir nas d'aubergini vol dir tenir el nas gros. Aquest té nas d'aubergini. Després podem veure les carabasseres. Les supersticions populars diuen que si apuntem una carabassera no creix pous. Tenim les carxofes. De la carxofera borda, dels fils de la carxofera borda, no d'aquesta, s'agafaven aquells filets i se feia quallar la llet. Era el llard que feia quallar la llet, que posava per poder fer formatge antigament, etc. Aquí tenim grells. Diuen l'assumpció popular que si mengem segons quines parts dels grells tornarem secs, tornarem mort, perdrem la vista, etc. Hi ha moltes de supersticions populars referides i qüestions curatives referides a les fruites, l'hortalissa. Si mos han cremat, és molt bo aplicar-se tomàtica. Això va bé a la breu. Després, aquests xampinyons. Hi havia llocs, a Mallorca, a Sineu, per exemple, que hi havia coves de xampinyons. En aquestes coves de xampinyons hi havia lletreros que posaven que no deixaven entrar dins la cova de xampinyons a les dones menstruants, perquè els xampinyons se moririen. O sigui, és la màgia contaminant, la màgia negativa de la dona menstruant. Una altra superstició. I així podríem xerrar una bona estona de fruites, verdures, etc. Si el cas, una altra ocasió.